Bé, doncs bona tarda, benvingudes i benvinguts, tots els que sou aquí presencialment i també gent que està connectada i que segueixen en streaming. Bé, primer de tot, resulta que avui organitzem un acte sobre temes d'aigua i és obligat doncs, solidaritzar-nos amb les víctimes que hi ha hagut d'aquesta riuada al País Valencià. I després suposo que ho dirà el president, però no m'ho puc aguantar, que si hi hagués hagut una bona ordenació del territori, potser d'altra manera hagués anat la cosa. No? I a més també vull aprofitar per fer una reivindicació corporativa, dir que els geògrafs amb totes aquestes qüestions hi tenim molt a dir, I de fet estan dient, perquè els mitjans de comunicació doncs, estan sortint aquests dies, però potser no caldria esperar només que hi hagi desgràcies d'aquest tipus perquè els professionals del territori doncs, també hi puguin participar. No? Bé, en tot cas, avui ens trobem aquí per un debat concebut, pensat fa uns mesos, en el que la gran preocupació era la sequera. I avui ens trobem doncs, en una situació d'aiguats, però com alguns dels ponents ja ens han dit, de fet són dues cares de la mateixa moneda, i la moneda segurament es diu canvi climàtic. No? Jo ara no vull avançar coses, però no és extemporani un debat sobre, més centrat sobre la sequera aquests dies que hi ha aquesta gota freda i aquestes circumstàncies d'aiguats. No? Bé, jo aniré molt ràpid, només vull afegir una qüestió més. Ens trobem aquí tres societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans, la Societat Catalana d'Economia, la Societat Catalana d'Ordenació del Territori i la Societat Catalana de Geografia. Jo crec que és la primera vegada que les tres coincidim. Amb l'Escot han fet altres coses, doncs amb la d'Economia també, no fa ni un any, vam organitzar també una activitat, però totes tres no. Està molt bé que penseu dintre de l'Institut d'Estudis Catalans, que les societats diferents filials doncs, han de fer coses conjuntes i tal. Bé, us he de dir que és una casualitat, però és una bona casualitat i me n'alegro molt d'aquesta casualitat, perquè uns per una banda i els altres per una altra, doncs tots volíem organitzar debats sobre la sequera i tots tenim els nostres motius perquè una qüestió com aquesta sigui abordada des de l'economia, des de l'ordenació del territori i des de la geografia. Però si ens posem a més d'acord entre tots, doncs segurament en podrem treure molt més profit que no si ho fem individualment. I, per tant, quan ens vam adonar que tots estàvem treballant en la mateixa direcció, doncs posem-s'hi conjuntament i fem unes sessions, són dues sessions separades, la d'avui i la de demà, però organitzem-les d'una forma conjunta i donem-li una unitat. No? Per tant, jo deixo aquí la principal intervenció i doncs, passo la paraula al Josep Anton Wagener, president de l'Escot. Gràcies, Rafael. Em sumo, òbviament, doncs, el condol a la gent de València i especialment doncs, des de la Junta de l'Escot, que compta amb dos membres que venen d'allà, l'Anela Saborit, que ens acompanya aquí, el Jordi Quiñonero, d'Alacant, de Castalla. Afortunadament, ni un ni altre han de lamentar, diguéssim, pèrdues, però vaja, el seu sentiment i la seva afectació doncs, és directa i a la Junta doncs, ens n'hem fet també doncs, corresponsables una mica del condol que des de la seva diguéssim vivència més directa doncs, també ens en sentim doncs, això, doncs, acompanyants diguéssim, en el dolor i en la indignació, com diu el Rafael, diguéssim, una bona ordenació hauria estat necessària. Segurament la bona ordenació hi és, el que no s'ha fet és cas d'aquesta bona ordenació en molts casos. No? Aleshores, és una qüestió que ja abordarem en una altra sessió, no és la qüestió d'avui, no és el que ens ocupa, això ho deixem pendent i evidentment s'haurà d'abordar des d'alguna de les accions que també, en aquest cas, segurament doncs, també podríem organitzar conjuntament.
Dit això, des de l'Escot doncs, ens hem fet també una mica ressò d'un manifest que s'ha fet des de Fundicot, que és l'Escot Ibèrica, diguéssim, que també té doncs, el seu president, el Ximo Farinós, que també és geògraf doncs, a la Universitat de València, i ens ha fet arribar doncs, un manifest que us voldria, diguéssim, doncs, compartir a la web de l'Escot sobre els instruments d'ordenació i per què han passat aquestes coses que han passat. Dit això, la qüestió de l'aigua. La qüestió de l'aigua doncs, en matèria especialment de sequera, de disponibilitat, de recursos hídrics. No? És una qüestió que des de la geografia, des de l'economia, des de l'ordenació del territori, des d'altres, penso en la Institució Catalana d'Estudis Agraris, penso en altres, diu, és difícil convocar un acte entre tres societats filials. En aquest cas, les tres, si no m'equivoco, formem part de la mateixa secció. Ja, si fóssim capaços de superar ja els llindars de les seccions i entrar amb els de tecnologia i altres, ja seria un èxit absolut. En tot cas, agrair sobretot a la Societat de Geografia d'Economia doncs, convidar-nos a sumar-nos a aquest acte. Com deia en Rafael, de Geografia també hi havia una vocació de crear doncs, un corpus sobre la qüestió de la sequera i bé, doncs, feliç de coincidir, feliç d'acompanyar-nos i feliç de trobar una sala, diguéssim, més plena de l'habitual, cosa que em congratulo i des de casa, que segur que ens estan acompanyant. Molta feina. Jo últimament, en la meva tasca a la Diputació de Barcelona, m'he dedicat durant molts mesos a intentar generar el que li diuen un full de ruta sobre la política integral de l'aigua, en aquest cas en el marc de la Diputació de Barcelona. Aleshores vas obrint carpetes i temes i temes i temes i des de la urbanització fins a la qüestió de les canonades, dels sistemes de l'eficiència de les xarxes, la qüestió de la disponibilitat de recursos, les competències, qüestions jurídiques, qüestions econòmiques, la factura, la tarificació. És un món enorme, és una política pública que, malgrat, diguéssim, tenir administracions que s'hi dediquen, no ha estat tractada de forma unitària, no hi ha una política d'aigua, diguéssim, que integri tots els elements que la configuren i crec que això en el país en el que estem i en les circumstàncies que vivim no ens ho podem permetre. Per tant, intentem generar des de l'acadèmia aquest corpus científic, intentem generar debat, aportar dades, aportar coneixement, que de forma parcial anirà generant un corpus que ja hi és, però s'ha de, diguéssim, articular i s'ha de buscar, diguéssim, aquell element que faci que des de les administracions i sobretot des del poder polític s'incorpori doncs, de forma més integral. Això seria, diguéssim, l'objectiu que amb aquesta jornada, espero que sigui una d'unes quantes, doncs intentarem abordar. Res més, gràcies. I senyor Ferriol. Bona tarda a tots. Abans que res, també comparteixo, evidentment, i en nom de la Societat Catalana d'Economia i del grup d'estudi d'Economia Ecològica i Política Ambiental, doncs tot el condol i solidaritat que has comentat. Evidentment, tots estem encara esgarrifats. Comparteixo també ara la satisfacció d'estar amb vosaltres aquí, després de quasi 6 mesos, que estàvem amb una sequera pertinent, no? I per tant, doncs, això és la primera cosa que vull dir. Excuso també al president del grup, que també és coimpulsor de l'acte, que és en Jordi Roca, que per motius acadèmics no ha pogut assistir. I volia, bueno, bàsicament, doncs, el tema de l'aigua, com estem, ja hem comentat, doncs, estem vivint ara la cara més dramàtica, una cara molt dramàtica, i això no vol dir que no deixi de ser un problema amb una perspectiva d'irregularitat i d'escassetat en el futur, i per tant l'hem de tractar doncs, adequadament. No? Demà tenim les conferències amb els ponents d'economia, que els presentarem demà, també adequadament. I el que sí que volia fer esment, ja que estem parlant dels estudis i la globalitat del tema de l'aigua i de com s'està tractant, és volia fer esment de la tasca que està fent també l'Observatori Intercol·legial de l'Aigua, dels col·legis d'economistes, de camins, enginyers agrònoms i enginyers industrials, que també doncs, estan treballant molt el tema. Suposo que aquí sortirà alguna de les coses, perquè una de les propostes que tenen ells és la interconnexió de xarxes, que és un tema que crec que ha de sortir amb el debat d'avui o de demà, però que ells tenen ja una proposta concreta i que crec que són també aportacions que des de les tres societats hem de valorar i hem de comentar, doncs, si és possible, doncs, conjuntament. Res més, repeteixo que demà presentarem en Gabriel Borràs i en Salvador Milà, que avui ens acompanya també,
I bé, podem començar doncs, les ponències d'avui, no? Molt bé, gràcies. Molt bé, doncs convido la Maria Antònia Caselles, que és membre de la Junta de Govern de la Societat Catalana de Geografia, que moderarà l'acte i presentarà els ponents. Bé, doncs, molt bona tarda a totes i tots els que sou aquí a la sala de l'Institut d'Estudis Catalans i també els que estan en línia, ens segueixen des de casa. Jo seré molt breu, com ja han dit, fa uns mesos vam pensar que havíem de fer una sessió sobre l'aigua i més específicament en aquell moment quan ens vam plantejar la idea de l'aigua a Catalunya, per nosaltres volia dir era sinònim de la sequera. Però com hem vist, els aiguats i la sequera són dues cares de la mateixa moneda i malauradament els esdeveniments de València ho han fet evident. La taula que hem organitzat avui és una taula de geògrafs. Vam pensar que la geografia és una disciplina molt interdisciplinar, que estudiem els fenòmens des de moltes perspectives diferents i segurament seria interessant tenir una taula amb diferents geògrafs, amb diferents especialitats que ens poguessin aportar els seus coneixements. Com hem organitzat aquesta taula avui és en dos parts. La primera part el que farem serà, farem les presentacions a tots d'ells seguits, un darrere l'altre, d'entre uns 15 o uns 20 minuts com a màxim. Jo sé que tenen moltes coses a dir i tenen molts coneixements, però intentarem ajustar-nos en aquest temps perquè hem de tancar també, s'acaba la sessió a les 8 de la nit. I després de les seves presentacions el que farem és obrir per preguntes, per debat, sobre les seves intervencions. Per tant, el que faré serà presentar primer el primer ponent, que és en Joaquim, en Quim Ferrer i Pérez. Ell és doctor en Geografia per la Universitat de Barcelona i especialitzat en Geomorfologia Fluvial. És professor d'Hidrologia, Geomorfologia i Gestió dels Recursos Hídrics en aquesta mateixa universitat i membre del grup de recerca ambiental mediterrània GRAM. És especialista en estudis dels efectes de la geomorfologia fluvial en els sistemes fluvials urbans, especialment aquells relacionats amb l'erosió i el transport de sediments i en l'estudi de com evolucionen les restauracions fluvials basades en processos dins de les àrees urbanes. Ha estat investigador principal en bastants projectes amb àrees de l'evolució dels canals fluvials urbans i les seves dinàmiques d'hidromorfologia i és també membre de l'Institut de Recerca de l'Aigua de Barcelona i actualment és el coordinador acadèmic del Màster en Ciències de l'Aigua i Gestió Integral de l'Aigua a la Universitat de Barcelona, un màster que involucra 8 facultats i fins 60 acadèmics. Per tant, moltes gràcies, Quim. Endavant, i just abans de començar, perdoneu-me, m'he descuidat de presentar-me. Soc Antònia Caselles, del Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Endavant, Quim. Bé, moltes gràcies, Antònia, per la presentació. Bé, doncs jo començaré la primera part de la presentació. La veritat és que jo tenia la mentalitat també de parlar de la sequera. I justament després d'aquests episodis que ens ha passat aquests dies doncs hem hagut d'adaptar-nos una mica als continguts. Aleshores, ja s'ha repetit dues vegades, però jo torno a dir que la meva presentació va sobre... parlarem de sequeres i de les riuades, des del punt de vista de la gestió. La veritat és que les vull enfocar més aviat no cap a tornar a parlar de què és el clima mediterrani, que ja coneixem tots i ja sabem que és un clima d'extrems, però avui el que vull parlar sobretot és la manera en què es gestionen aquests dos extrems. I com que ja s'ha dit, són la sequera i les riuades, dos cares de la mateixa moneda, ja ho hem vist, i vaja, hem il·lustrat en aquesta fotografia que és el mateix embassament. Bé, en principi havia estructurat la presentació en parlar justament de la gestió i dels plans especials. Parlarem aquí falta un ítem, que és el pla d'estació, és a dir, primer parlarem breument de la gestió de l'aigua a Catalunya, que ja n'hem parlat, que segur que coneix tothom, però ho recordarem breument, i després parlarem de les eines que fem servir d'aquesta gestió i què impliquen amb això. Parlarem del pla de gestió de sequeres i també parlarem del pla de gestió d'inundacions, que no està posat aquí, però que també ho parlarem. I de fet ho parlarem al revés, primer parlaré de les inundacions i després de les sequeres per enllaçar amb les presentacions dels companys. Bé, simplement, això ja ho sabem tots, suposo, perquè se n'ha parlat moltíssim, però ho torno a reivindicar, aquest comentari. A Espanya, l'estructura
hidràulica està organitzada en conques hidrogràfiques. És important aquest concepte perquè no a tota Europa funcionem de la mateixa manera. Al final, la llei és la mateixa per tots, la Directiva Marc de l'Aigua, que ens obliga a determinar unes unitats de gestió. Aleshores, Espanya va fer servir les unitats de conca. Les conques fluvials estan molt bé en aquest sentit. Són conques naturals i, per tant, tenen la seva lògica com a unitat de gestió. L'Estat gestiona aquelles que passen per més d'una comunitat autònoma i crea el que anomenen les confederacions hidrogràfiques. I aquelles conques que neixen i moren dins d'una mateixa comunitat autònoma són les que gestionen la pròpia comunitat, en aquest cas. Aleshores, Catalunya, ja ho hem dit moltes vegades, està dividida en dues parts. Una part que és la que correspon a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que gestiona l'Estat, i hi ha una part que gestiona doncs, la Generalitat a través de l'Agència Catalana de l'Aigua. Però això és una cosa a nivell espanyol. I a més, aquestes unitats, òbviament, són discutibles, que no és el motiu avui de la discussió, però val la pena entendre això. Això és interessant de saber precisament perquè nosaltres només gestionem la meitat del territori. Des de la Generalitat de Catalunya només gestionem la meitat del territori per aquesta raó. Aleshores, què ens trobem aquí? Ens trobem que per gestionar episodis als extrems d'aigua, és a dir, en els moments que tenim molta i en els moments que tenim molt poca, tenim uns instruments que s'anomenen els plans especials. Els plans especials que són? Tenim un que és el pla de gestió de risc d'inundació i el pla de gestió de sequeres. Aquests documents són relativament recents, no fa tants anys que els tenim en funcionament i, per tant, és important destacar-los i la manera en què s'actuen. Ara bé, a part de tota la documentació que hi pugui haver aquí dins, en aquests documents, que ara parlarem una mica dels seus continguts, és interessant veure com es gestionen la manca i l'excés d'aigua. D'una banda, la sequera té la característica de que la veiem venir. És una situació que de mica en mica es va agreujant i anem veient com es va intensificant. I per tant és un procediment lent i ho anem veient i la gestió es fa d'una forma. En canvi, les riuades, el risc d'inundació, ens ho trobem de cop. I no cal parlar-ne perquè els exemples els tenim claríssims d'aquesta setmana passada. Aleshores, parlem un moment dels episodis del Pla de Gestió de Risc d'Inundacions. Això és obligatori, és un document, de fet és el segon document que es fa en aquest sentit, però són obligatoris des del 2007. El 2007, a part de la Directiva Mar de l'Aigua, va entrar en vigor el que s'anomenava la Directiva Europea d'Inundacions. I una de les coses més importants que ens feia fer aquesta directiva era precisament cartografiar les zones inundables, que això sembla mentida, però no ho teníem fet. Aleshores, entre els objectius que hi ha en aquest pla, és un instrument que intenta evitar i mitigar el risc d'inundacions, procurar incrementar la percepció del risc d'inundacions a la població. Això és bastant important, perquè sembla una cosa òbvia, però el que ens hem adonat en aquest episodi de València és que la població no tenia cap sensació que hi hagués un risc d'inundació en aquesta situació. Aleshores, aquests plans tendeixen a incrementar o fer adonar a la població que hi ha aquest risc. També pretén millorar l'ordenació del territori i millorar l'exposició al risc de les zones inundables. Entre altres coses, reduir la perillositat d'aquestes zones i, finalment, millorar el coneixement involucrat en la gestió d'aquestes zones de risc d'inundació per part de tothom, ja sigui per part del públic o també des del punt de vista de la recerca. I poso entre parèntesi la paraula adequada perquè això també és molt discutible. Què voldrà dir una gestió adequada? Això també és discutible i s'ha de veure una mica els continguts del pla per aquestes aclariments. Aleshores, com he comentat, una de les coses més interessants que té precisament el pla de gestió d'inundacions, del risc d'inundacions, és la cartografia d'inundació. Hi he posat d'exemple un dels mapes que s'han elaborat en aquest període, aquí he posat la conca de la Tordera, per exemple, on destaquen les línies vermelles com les zones de perillositat. I en aquestes zones s'hi han desenvolupat uns mapes d'inundació. Està clar que són les taques, aquestes taques ens estan dient doncs, quins són els àmbits on tenim doncs, un perill greu d'inundació. I la veritat és que aquestes cartografies, una de les coses interessants que es fan és precisament anar-lo renovant a mesura que van passant els diversos plans. Fins i tot, a vegades, falta una línia aquí, això, fent servir casos reals per acabar de contrastar si realment els plans estan ben avaluats o no estan ben realitzats.
Aquest és l'exemple de la conca de la Tordera, la de la desembocadura de la Tordera, on es veu que les línies vermelles que estan posades a la imatge és la zona en què es va desbordar durant la situació de la Glòria. I a la dreta tenim el que seria el mapa d'inundació per un període de retorn de 500 anys. Això vol dir segurament que la inundació del Glòria no va arribar a ser de 500 anys, va ser inferior, no va ser ni de bon tros tan gran. Però la veritat és que són mapes relativament bastant acurats. Realment els sistemes d'informació geogràfica ens estan ajudant molt en aquest sentit. Aleshores, això és una de les mesures importants, cartografiar totes les zones inundables. Però també hi ha altres mesures que contempla aquest pla, com hem vist, que són, per exemple, les zones que ens afecten molt als geògrafs i que és, per exemple, la reducció, que s'està parlant molt aquests dies arran de l'episodi de València, d'aquest reduir de les ocupacions urbanístiques en les zones que són inundables. Aquest és un exemple, no és de Catalunya, però és de la província de València, que és el riu Clariana o Ontinyent. Aquesta fotografia és de l'octubre del 2019, però aquesta fotografia la podíem haver reproduït d'un episodi que va haver-hi el 2018 o que n'hi ha hagut un altre al voltant del 2020. Aleshores, Aleshores, aquí s'ha produït un cas que és interessant, que és precisament que l'Ajuntament ha expropiat aquestes cases. Després de múltiples inundacions, al final, aquí s'ha produït un moviment d'expropiació d'aquests edificis precisament per canviar l'ocupació de la llera en aquest punt. I hem passat d'un barri, que ja es veu que és dels anys 70 o 60, a un enderrocament i, posteriorment, a una rehabilitació d'una altra manera. És a dir, si està construint una cosa que se'n diu un parc urbà, és a dir, una zona urbana però que ja no té ocupació de les persones en moments permanents. I per tant és un canvi important de concepte i de pensament, de planificació també. Per tant, això, els plans de gestió d'inundacions també es dediquen a fer aquest tipus de projectes. Aquesta imatge és el projecte final, aquesta imatge que veieu aquí sota és del març del 24, que és l'última que he pogut localitzar, on s'estava construint aquest parc. Per tant, hem de seguir aquest cas perquè és bastant insòlid a nivell espanyol, que s'hagi reconvertit una zona inundable en un altre ús. En fi, també hi ha altres elements que també estan entrant en vigor dins de les millores dels plans de gestió de riuades, com són, per exemple, les alertes primerenques. D'això també se n'ha parlat moltíssim. Bé, de moment, a l'Agència Catalana de l'Aigua tenen el que s'anomena l'aplicació de l'aigua en temps real, que ens està intentant veure les respostes fluvials, o sigui, primer les precipitacions i les respostes fluvials, tot conjunt en la mateixa eina. I com més temps o més previsió veiem aquesta informació, més temps tindrem per fer alguna activitat. Tot i així, hi ha coses que no podem evitar. Aquesta fotografia és d'ahir. Ha sortit dels diaris publicada avui. Una de les coses que també intenten fer és millorar els drenatges. Però, com es pot veure, encara tenim molta feina per fer. Realment, aquesta imatge el que ens està il·lustrant és aigua de pluja. Aquí no s'ha inundat, no ha entrat cap riu a desembocar dins de l'autopia, en aquest cas de la C32, sinó que és acumulació de pluja. Per tant, aquí els drenatges i com gestionem aquesta aigua també és important dins d'aquests episodis. I bé, l'administració també fa altres coses, que també realment, com la conservació, habilitar espais precisament perquè les riuades puguin passar, però tot i així estem lluny dels objectius. Fixeu-vos que en el pla de gestió d'inundació, que és l'actual, doncs de totes les mesures, només, no sé si es veu això, però només aquestes d'aquí que estan en blau més fort són les mesures que estan finalitzades. Les restes estan en execució o pendents d'execució. Per tant, aquí l'administració també té un paper important en avançar en aquest sentit les noves mesures per anar millorant aquesta situació. I bé, d'altra banda, això seria la part de la gestió dels riscos d'inundació dit d'una forma molt ràpida. I ara parlarem de la següent banda, que és la part de les sequeres. Nosaltres tenim a Catalunya el que anomenem un indicador nacional de sequera, que és l'embassament de Sau, que l'hem pogut seguir en totes les dimensions i en tots els aspectes de forma diferent. Nosaltres estem contents si només veiem el campanar i estem tristos si veiem no només el campanar, sinó l'església i fins i tot el poble i fins i tot el que hem vist enguany, que no havíem vist mai, que és pràcticament tot. Hem arribat a tenir, no sé si surt aquí, ho tenia aquí, el mínim històric de Sau des de que es va omplir per primer cop, que és el 1,71% que es va produir el 2 de març del 24. Per tant, quan es va plantejar aquesta xerrada, òbviament, estava en una situació d'aquest estil. I gairebé vèiem el curs antic
del riu Ter en aquest punt. Aleshores, per gestionar les sequeres també existeix un altre pla de gestió, un altre document. Aquest document, a diferència del d'inundacions, va costar molt més d'elaborar i es va aprovar el 2020. La gràcia d'aquest document és que s'aprova una vegada i ja el tenim aprovat durant un període de temps. Per tant, les mesures que contempla són sempre vigents. I un avantatge que té és precisament que estem monitoritzant aquestes variables de forma continuada i, per tant, estem sempre pendents de la sequera en aquest sentit. Bé, bàsicament l'objectiu principal d'aquest pla és això, com regulem i distribuïm els usos de l'aigua en una situació d'escassetat d'aigua. Però el pla contempla fer un seguiment continu i permanent dels recursos. També és veritat que ha fet una cosa revolucionària i que és trencar aquesta idea de conca, d'unitat de conca que tenim o que hi ha generalment a Espanya, sinó que hem fragmentat el territori en el que anomenem unitats de gestió. Això pot tenir avantatges o no, però és un avenç en el tipus de gestió. I a més s'han creat diferents escenaris, de manera que s'apliquen les diferents restriccions en diferents moments, depenent de la gravetat de la sequera en funció d'uns indicadors que també s'han establert. I una de les coses que ha de quedar més clares, perquè això condiciona moltes coses, és que el pla de gestió de sequera té la màxima prioritat per garantir els abastaments, i això ho diu el mateix pla. Per tant, a vegades es discuteixen per què se sacrifica l'agricultura i per què se sacrifiquen altres usos, i resulta que el pla de gestió de sequera el que diu justament que anem a protegir, sobretot, els abastaments. Bé, parlem breument de la demanda d'aigua que tenim a Catalunya. Aquesta imatge és una gràfica que va publicar-se el 2016 i és de l'aigua a Catalunya, considerant tota Catalunya sencera. Aleshores, veiem que el 70% de la demanda d'aigua és agrícola, però si només mirem la gestió de l'aigua, o sigui, la demanda d'aigua a les conques internes, veiem que la demanda majoritària és domèstica. És a dir, la major part de l'aigua és de les zones urbanes o de la població, perquè és bàsicament on tenim el concentrada la major part de la població. En aquest sentit, tenim una cosa bastant complicada. Fixeu-vos que tradicionalment els abastaments han vingut dels embassaments. Aleshores, a les conques internes de Catalunya tenim embassats uns 700 hectòmetres cúbics. Aquest seria aproximadament el valor. Hi ha uns embassaments i tenim 17 hectòmetres cúbics, però tenim el 90% de la població, aproximadament. I fixeu-vos que a les conques internes de l'Ebre el que teníem són 3.800 hectòmetres cúbics. És a dir, hi ha diverses vegades més, gairebé, una capacitat molt superior a les conques catalanes de l'Ebre que no pas a les conques internes. Però, en canvi, la demanda, la població, la tenim en conques internes de Catalunya. I una cosa important, la Directiva Mar de l'Aigua ens està dient que en aquests districtes fluvials, és a dir, a les conques internes de Catalunya, ens hem de resoldre les demandes d'aigua amb els recursos que generem nosaltres a les conques internes. S'ha parlat un moment de la interconnexió de xarxes, ja en parlarem després, però no és tan fàcil, no és tan fàcil. Bé, malgrat tot, malgrat a les conques internes tenim la majoria de la població, la màxima demanda urbana i tenim poca capacitat d'aigua d'embassaments, el consum d'aigua urbà també és veritat que ha anat disminuint amb els anys. Ens trobem que ara mateix, bueno, això aquestes són dades del 2019, l'última que jo he trobat, però estem al voltant de 105 litres per habitant i dia, que és un valor relativament baix, però òbviament només a l'àrea metropolitana som 5 milions i pico de persones, amb la qual cosa, malgrat sigui baix, la demanda segueix sent molt elevada. Bé, aleshores, com gestionem l'aigua en aquest pla de gestió? El que us comentava de les unitats de gestió. Les unitats de gestió fraccionen i trenquen la idea de les conques. Ja no tenim conca del Llobregat, conca del Besòs, conca del Ter. El que tenim són unitats de gestió. I aquestes unitats de gestió no deixen de ser res més que agrupacions de municipis. El que tenen en comú aquestes agrupacions és que s'articulen en funció de on ve, quin és l'origen d'aigua que subministra, que proveeix aigua als municipis. I això és la cosa important. Aleshores, l'origen de l'aigua pot ser de tres llocs diferents. Bé, pot ser de diversos llocs, però diguem-ne que aquestes unitats de gestió tenen aigua, una procedent d'un embassament, procedent d'un aqüífer o procedent de la pluja
que els cau sobre el territori. Aquestes són les tres grans indicadors que es fan servir per gestionar aquestes unitats de gestió. El que vol dir això és que en funció de quin sigui l'indicador que estem fent servir, ens fixarem en una cosa o en una altra. Bueno, això ho passo ràpid. Per exemple, aquelles unitats de gestió que es basen que depenen d'un embassament, sempre es mirarà quin és el volum de les reserves. Aquelles unitats de gestió que es depenen d'un aqüífer, sempre miraran el nivell de l'aqüífer. I aquelles altres unitats de gestió que es basen en la precipitació acumulada, doncs sempre miraran quina és la pluja acumulada en els diferents períodes de temps, en 6 mesos, en 12 mesos, en 18 mesos, i etc etc. Aleshores, dit això, aquesta gràfica que tenim aquí és l'evolució, per exemple, de les reserves que tenim a les conques internes de Catalunya, les reserves d'embassaments, que les tenim, és la suma de tot del volum d'aigua que tenim als embassaments. El 2007 i 2008 vam tenir una sequera que va ser molt important, que va començar el 2006, de fet, on vam arribar uns mínims del 21%, però resulta que en la sequera actual hem arribat al 14%. I hem doblat la durada de la sequera. I la sequera, segons com, no s'ha acabat. Estem en una situació de que encara tenim estem al voltant del 30, potser ha passat avui del 30, ja no ho he virat avui, amb les pluges d'ahir, però estem al 30% de les reserves encara. Vull dir, estem lluny de qualsevol situació millor anterior, dels darrers anys, per exemple. Per tant, no ens hem d'oblidar que aquesta falsa imatge de que ens pensem que ja hem superat la sequera, però encara estem dins d'ella. Aleshores, el pla de gestió contempla tots aquests escenaris que ja sou tots esteu familiaritzats amb ells perquè ens ho han comentat molt per televisió. Sí que és veritat que vull destacar una cosa, que és que el pla de gestió original no contemplava l'escenari de preemergència, que és un escenari que es va inventar aquí la Generalitat en un moment donat precisament per preparar la població en cas d'arribar a emergència, cosa que sí que vam arribar. Si us fixeu en la part vermella, veieu que les reserves hi ha un moment que freguen el color vermell. De fet, la zona metropolitana, sí, en aquests mapes, que són uns mapes disponibles oberts a tothom a través del visor de la sequera de l'Agència Catalana de l'Aigua, ens van demostrar que vam entrar en situació d'emergència durant uns mesos, unes setmanes, en diversos municipis. I fins i tot a l'Empordà es va entrar en emergència de nivell 2, que això no s'havia donat mai a Catalunya. Això implica unes restriccions enormes. Bé, aquestes són gràfiques semblants, no insistiré en aquest tema, però sí que insistiré en aquesta història. El que té importància, la importància que tenen aquests escenaris dins el pla de gestió de sequera és que a mesura que anem avançant en el problema, l'origen de l'aigua va canviant. Fixeu-vos que mentre hi hagi normalitat, els desembassaments, l'aigua procedent dels embassaments sempre serà prioritària. A mesura que anem disminuint o que anem entrant en situació de sequera i es va entrant gradualment en funció dels indicadors que hem comentat, l'aigua que dels embassaments es va disminuint i es van augmentant altres fonts d'origen de l'aigua, com és la desalinització, l'extracció d'aigües subterrànies i, en darrer terme, perquè la tecnologia ens ho està permetent darrerament, la reutilització de l'aigua, que és el que es veu en aquesta gràfica. I finalment, només per anar tancant, s'ha comentat també moltes vegades que aquesta sequera tan intensa que estem patint, que va començar el 2021, doncs ens ha salvat l'existència de les desaladores. I de fet, si aquí, en aquesta gràfica, el que es pot veure, aquesta imatge, que és una presentació del director de l'ACA de fa ja un any, es va veure com les dues desaladores que tenim en marxa fins a aquest moment es va estar treballant al màxim des de l'any 2022 i el 2023, i s'hauria de veure el 2024, que no he vist les dades, no he pogut treballar les dades, en quin moment estan. Però estan pràcticament, portem 2 anys consecutius amb les desaladores en marxa. Després discutirem si això és el millor que podem fer o no, però com a mínim això és el que ens ha permès sobreviure a aquesta situació de sequera. Bé, només per acabar. El pla de gestió de sequera té coses positives, és un instrument de gestió que ens observa contínua i permanentment els recursos, segrega les unitats al país en unitats de gestió, cosa que fa intervencions quirúrgiques, hi ha diferents escenaris per reduir consums a poc, però sobretot va a buscar els abastaments urbans. I una altra cosa que vull destacar és que, malgrat tot, aquest pla de gestió s'ha quedat curt, perquè l'hem desplegat gairebé al 100% amb emergència 2, que només queda un escenari per exposar-nos, que era l'emergència 3, que era
ja absolutament desastre, i l'hem desplegat sencer, amb la qual cosa ens hem de replantejar aquest pla de gestió, l'hem de tornar a reelaborar. I no tenim gaire temps en això, perquè el futur ens està dient, els models ens estan dient, que el nostre clima mediterrani tendirà a ser més àrid, tendim a una aridització del nostre clima, amb la qual cosa les sequeres seran més intenses, però els aiguats, quan n'hi hagi, si és que n'hi ha, que n'hi haurà de tant en tant, seran molt intensos. I hem tingut un exemple la setmana passada, amb la qual cosa, sí, anem cap aquí. I, per tant, ens hem d'adaptar, i els plans de gestió són bones eines per fer-ho, però ho hem de fer. I ja està. Moltíssimes gràcies, Quim, per tota aquesta informació que ens has donat, molta i molt precisa i molt clara. Ens deies que la demanda de les conques internes és bàsicament d'ús domèstic, d'ús humà. Majoritari. Majoritàriament. I bé, un sector que té una incidència molt gran amb l'ús d'aquesta aigua és el sector turístic. L'Anna ens en parlarà. Ella ha parlat del consum de l'aigua a Catalunya per part d'aquest sector en un context d'emergència climàtica. Us presentaré breument l'Anna. L'Anna Ribas Palom és catedràtica del Departament de Geografia de la Universitat de Girona, responsable del grup de recerca d'aigua, territori, turisme i sostenibilitat, reconeguts des del 2005 com a grup de recerca de qualitat per l'ACU. I les seves línies de recerca giren al voltant de la dimensió socioterritorial dels riscos naturals, en especial dels riscos hídrics, com les inundacions i les sequeres, i la gestió de l'aigua als espais turístics del litoral mediterrani. Ha participat en diversos projectes d'investigació financiats per entitats públiques, la Unió Europea, el govern espanyol, Mineco, l'Agència Catalana de l'Aigua, i és coordinadora del programa de doctorat en Medi, Ambient de la Universitat de Girona, on també imparteix docència als estudis de grau de Geografia, el màster de Ciències i Tecnologia dels Recursos Hídrics i el màster en Canvi Ambiental i Transició Socioecològica d'aquesta mateixa universitat. També, moltes gràcies, Anna, i endavant. Moltes gràcies, Antònia. Bona tarda a tothom. Gràcies per la invitació a participar en aquesta taula rodona o aquest debat. Jo parlaré, seguint el fil d'en Quim, doncs parlaré de sequera, parlaré de l'extrem hídric, que és la manca d'aigua, no? La falta d'aigua, tot i que, de fet, la meva especialitat són sobretot inundacions, però els darrers anys també treballar més amb temes vinculats a la sequera i al sector turístic. Sequera i turisme serà el tema que exposaré, que treballaré. En concret, seguirem una mica aquesta pauta, que és explicar el context, que és un context, de fet, per tots conegut, de la confrontació, no? del debat a vegades contundent entre la societat i el turisme en moltes facetes, de sobrefreqüentació, d'ús abusiu de recursos, entre ells l'aigua, un context molt conegut. De fet, estem encara en situació de sequera, malgrat les pluges, aquest debat hi és. Parlarem que de fet, no cal parlar només de turisme, sinó de turismes, i també depèn d'aquestes modalitats turístiques, el consum de l'aigua és una o és altra, que això també és un aspecte que s'ha de dir, no tot el turisme és igual, n'hi ha de modalitats diferents, i això també afecta el consum d'aigua. Parlarem de què s'està fent o què no s'està fent per part del propi sector turístic amb eficiència hídrica i estalvi hídric. S'estan emprenent mesures, sí, no, quines, de quin tipus. I, per últim, unes reflexions finals per tancar una mica la intervenció. El context és aquest, no? Sabem que el turisme és un sector econòmic molt important a casa nostra. Només algunes dades. El Producte Interior Brut l'any 2019, el turisme representava de forma directa un 6,4% del Producte Interior Brut català. I si considerem els efectes indirectes d'aquest turisme, quasi arribem al 15%, és un sector important. El 14% de la població ocupada està treballant en el sector turístic, i aquest
les dades, no?, més recents que tenim, del 2023, allò tancades i bueno, ja publicades, ens parlen que Catalunya va atraure 26 milions de visitants. Per tant, no estem parlant de poca cosa, estem parlant d'un sector realment important. Com dèiem, que existeix aquest debat, no?, aquesta confrontació entre si gasta molta aigua, si en gasta poca. El cert és que, com ens diu la gràfica que tenim a la banda esquerra, doncs el consum directe i indirecte de l'aigua d'aigua al turisme a nivell mundial és tan sols un 0,1% del total de consum d'aigua, és a dir, poquíssim. Però bé, estem parlant a escala mundial, si això ho baixem a algunes regions d'aquest món en el qual el turisme és molt important, té un pes molt important, com és a casa nostra, o menys algunes parts de casa nostra, doncs aquests percentatges ja varien, no? Les diferències regionals són importants, aquí tenim un parell de notícies, no? Els hotels concentren el 9% del consum d'aigua de Barcelona, o en un estudi molt interessant que es van fer a les Balears, els companys de Geografia i d'Economia, doncs en un moment de confinament de la pandèmia van calcular, no?, realment amb unes destinacions turístiques com són aquestes de les Illes Balears, doncs es podia calcular molt bé quina part s'enduien el turisme, no?, en un moment que no hi eren els turistes. I aquí ja veiem que els percentatges, la Formentera, no?, el 51% de l'aigua era per consum turístic, és a dir, de mitjana ja pujàvem a un 20%. No? Bé, aquestes diferències doncs, ens provoquen això, no?, provoquen a vegades, no?, moltes vegades, que l'aigua és un motiu, no?, de confrontació, moviments veïnals, ecologistes, amb lemes, no?, tan contundents, no?, tanquem l'aigua, tanquem l'aixeta al turisme, o notícies que la sequia d'ales a la turismofòbia en Catalunya, no?, com un factor més de confrontació. De fet, acaba de sortir aquest mes d'octubre el baròmetre climàtic de Catalunya, que parteix de la realització d'enquestes, no?, a la ciutadania, i bueno, no diríem sorprenentment, sinó que el resultat és aquest. 8 de cada 10 catalans reclamen restriccions d'aigua al turisme. És a dir, no a l'agricultura, que és la gran consumidora realment, no a altres sectors, sinó al turisme. No? És realment culpable el turisme d'aquest consum que sembla, no?, abusiu de l'aigua. Si parlem amb el sector o mirem les administracions competents amb la gestió d'aquesta activitat turística, doncs et diuen que s'estan fent, s'estan aplicant moltes mesures, moltes campanyes de sensibilització, d'educació. Els hem vist, no?, aquests mesos de sequera, no?, de tot tipus, algunes molt ben trobades. La de la part superior dreta és una campanya que va emprendre el govern balear, no?, en el qual l'aeroport, o no, els aeroports, la primera maleta que sortia, la cadena de distribució de les maletes, era una maleta que exemplificava l'aigua, no? Estàs visitant unes illes que hi ha poca aigua i arribava ja molt clarament el missatge, és a dir, s'està fent, no?, molta pedagogia. I també el propi sector pot emprendre mesures realment contundents d'adaptació ràpida, rapidíssima, a una línia vermella que no es pot travessar, que és que falti aigua a l'estiu, no? És les dessaladores, per exemple. Hem vist aquest estiu passat que a Lloret de Mar, a Costa Brava, doncs els hotelers s'associen per comprar dessaladores per als seus hotels. És impensable que les piscines quedessin sense aigua i, per tant, van tirar endavant la compra d'aquestes dessaladores, 1,5 milions d'euros. Al final no es van acabar de comprar, però diguem-ne que estem així. També Port de la Selva doncs va comprar literalment al municipi una dessaladora per garantir l'aigua en aquest estiu. L'aigua és un bé molt preuat durant l'estada d'aquests turistes, però també totes les activitats que duen a terme aquests turistes, no?, en les seves hores d'oci, doncs necessiten d'aquesta aigua. El cert és que l'evolució en el consum d'aigua, litres, persona, dia, en el cas del turisme ha seguit la mateixa tendència que amb els usos domèstics, és a dir, la davallada.
El cert és que cada vegada les ràtios són més baixes. Aquí tenim una gràfica de l'evolució de les dotacions domèstiques d'aigua, aquests litres persona i dia, a Barcelona i l'àrea metropolitana, des del 1998 fins al 2022. Tendència clarament a la baixa, amb algun pic que puja, vinculat al confinament, al Covid, en el qual va augmentar, lògicament havia de ser així, el consum d'aigua, però clarament la tendència és la baixa i intervenen molts de factors. La sequera del 2007-2008 va conscienciar, va sensibilitzar i va fer que ja el nostre comportament en relació a l'aigua baixés. També mesures normatives, polítiques, també el preu de l'aigua, però també és cert que la recuperació econòmica a vegades ja comença a marcar una certa recuperació, però en general la tendència és a la baixa. I de fet, en una tesi doctoral realitzada per Ariana Gavarda, pel cas de la Costa Brava, ella ja demostra que en 15 anys els municipis de la Costa Brava, eminentment turístics, han reduït en un 60% el consum d'aigua. Vull dir que la realitat és que les mesures tècniques i tecnològiques, cada vegada de més eficiència hídrica, a vegades les normatives, els preus de l'aigua, l'ús de fons de proveïment més alternatiu, o les aigües regenerades, fan que la reducció del consum d'aigua en aquestes destinacions turístiques vagi a la baixa. Modalitats turístiques i consum d'aigua. Aquí tenim una taula que hi ha molta informació, però només vull destacar-ne un parell de coses que em sembla que són importants. No tots els turistes ni tots els sectors turístics, segments turístics, són iguals quan parlem de consum d'aigua. Com més categoria té un hotel, més consum d'aigua, perquè lògicament més serveis té associats, la piscina, el jardí, els espais, hi ha una relació molt estreta, més categoria, més serveis, per tant, més consum d'aigua. Estem parlant d'un hotel de 5 estrelles, de 4 estrelles, pot representar 400 litres per persona i estada, 500, 600. Pensem que un resident a Barcelona, el seu consum és de 100, 110, 115. És veritat, doncs, com més categoria, estem multiplicant per 4, per 5, doncs el consum d'aquesta persona. Aquí tindríem diferents tipologies i diferents dades que vam estar buscant en el seu moment d'estudis que es havien realitzat, però també volia destacar el fet de les segones residències. Estem a vegades criticant molt el sector turístic, pensant en hotels, en càmpings, en cases de turisme rural, fins i tot, apartaments turístics, però no pensem en les segones residències, que és una modalitat turística. I doncs veiem que aquestes segones residències, quan tenen jardí i piscina, doncs els seus consums d'aigua poden ser equiparables al d'un hotel de 3 i 4 estrelles. I això poques vegades hi pensem. I per últim, també veiem a l'última columna com, si aquestes diferents modalitats turístiques apliquen mesures d'estalvi i de reutilització de l'aigua, doncs es poden aconseguir estalvis d'aigua de l'ordre del 20-25%. És a dir, aplicant mesures, doncs la reducció en els consums de l'aigua també poden ser ostensibles. Aquesta gràfica també a mi m'agrada especialment perquè ens diu moltes coses, ens posa en relació la densitat urbana, la tipologia d'establiment turístic i la densitat urbana amb el consum d'aigua. Com més baixa densitat, més cases unifamiliars en jardí i piscina, més consum d'aigua. I en canvi, com models més compactes d'alta densitat, els hotels amb alçada, menys consum d'aigua. És una defensa també afèrrima d'aquests models compactes des del punt de vista urbà. Per tant, moltes vegades ens han dit el model Benidorm, Podem trobar-li moltes coses en contra, però sí que en el consum de l'aigua les seves ràtios són de les més baixes per la modalitat i per la gestió que fa de l'aigua. Bé, algunes dades més que no m'hi entretindré, però que bàsicament aquest és l'exemple de Barcelona, ciutat de Barcelona. Els allotjaments turístics, en dades del 2016, doncs novament, la categoria de l'hotel marca els litres persona i dia. 5 estrelles,
545 litres per persona i dia, els hotels d'una estrella, 130, els apartaments turístics estan per sobre de l'ús domèstic, però tampoc exageradament més, si estem 110, 120, doncs 200, etc. De mitjana, un 12% és el que contribueix aquest sector al consum total de l'aigua. També és interessant veure en els allotjaments turístics on es gasta l'aigua, on es consumeix. L'estada d'una persona en un d'aquests establiments, hi ha estudis, un d'ells de Gosling, que és segurament l'expert internacional en aquests temes, que també ens fa donar compte d'una cosa, que on és que hi ha un consum d'aigua més gran? És un consum indirecte i és amb l'alimentació. Aquesta part de l'esquerra, doncs la columna taronja, ens indica que allà on hi ha més aigua, més petjada hídrica, és amb l'alimentació, no? En aquells productes que es consumeixen, en els restaurants, en els esmorzars, doncs allà hi ha molta aigua. Però si mirem específicament amb el consum pròpiament directe, no? Directe de l'estada d'aquesta persona en un hotel, en un càmping, etc., doncs aquests consums varien ostensiblement entre si tenen jardí i piscina o no. El gran determinant són els usos que hi ha al voltant de pròpiament el que és l'habitació d'hotel, per exemple. I dintre de l'habitació d'hotel, doncs és a les dutxes i en els sanitaris on els consums són més elevats. Per tant, digue'm com ets com a model turístic i també et diré si ets un gran consumidor d'aigua o no tant, per trencar una mica estereotips. Bé, què s'està fent i què no s'està fent? Vam estar realitzant un treball per encàrrec de Catalan Water Partnership, que és un clúster d'empreses de l'aigua que hi ha a Catalunya. De fet, ha tingut molts de reconeixements a nivell europeu, no? Com a clúster d'empreses amb aigua. Vam estar realitzant amb unes companyes del Departament de Geografia doncs, un estudi sobre com el sector turístic català estava implantant mesures d'eficiència hídrica i d'estalvi hídric. I aquí aquesta gràfica reflexa un sumatori de tots, no només hotels, sinó càmpings, turisme rural, ports esportius, parcs temàtics, era Port Aventura en aquest cas, camps de golf, etc. Això vam fer-ho el 2017 i el que ens dona és que s'estan implantant moltes mesures d'estalvi d'aigua, de consum d'aigua, però que tenen aquesta característica que en la gràfica he remarcat en color verd, que són mesures tècnicament senzilles d'aplicar, els airejadors, per exemple, la doble pulsació en els sanitaris, que normativament moltes vegades estan obligats a fer-ho, tècnicament senzilles i amortitzables a curt termini. I que pel client, pel que s'allotja en aquests establiments, no suposa a judici del propietari o del gerent cap mena de manca de confort. Aquesta és la tipologia. Cada vegada se n'estan aplicant més, però d'aquestes característiques. I en canvi, el que tindríem remarcat en color vermell, aquelles mesures tècnicament més complicades d'aplicar, que el propietari o gestor interpreta com complexes, que potser provocaran una manca de confort, no, de la persona que s'allotja i que requereixen una inversió econòmica important, doncs tenen un pes molt poc important. Em refereixo, per exemple, a la reutilització d'aigües grises, l'ús d'aigües pluvials, el canvi dels equips de condensació d'aigua per d'aire. Aquest tipus de mesures doncs, certament tenen poca implicació. Tot i així, tenim excepcions exemplars. És allò, models a seguir. En tenim a Catalunya, un d'ells, molt reconegut i mencionat, a Lloret de Mar, aquesta destinació turística de sol i platja, té l'Hotel Samba. L'Hotel Samba, doncs, des de ja, em sembla que és el 1997, fa una cosa molt interessant, que és reutilitzar les aigües grises, de les piques, les dutxes, amb un tractament doncs, pels vàters, pels sanitaris. També fa rec amb aigua residual tractada, fa tota una sèrie d'innovacions. És un hotel de 3 estrelles, però sí que té molta piscina, molta superfície verda, i aconsegueix doncs, reduccions, com diu aquest titular,
l'equivalent al consum d'aigua de 1.000 famílies durant tot un any. Estem de l'ordre de 160 litres per persona i nit de consum, que és realment molt i molt baix. Per tant, coses se'n poden fer moltes, requereix les seves inversions, evidentment, però se'n poden fer moltes. És interessant veure quins incentius i quines barreres té aquest sector turístic a l'hora d'implantar aquest tipus de mesures d'eficiència. No m'entretindré en els incentius, però més en els obstacles. Moltes vegades aquest sector turístic interpreta que moltes de les mesures d'estalvi hídric no venen afavorides per les normatives, que hi ha normatives que van en contra de l'estalvi hídric. Per exemple, els controls de legionel·la, és l'exemple que et posen sempre. O el fet de que les piscines no es pot mantenir no sé quin període de temps més l'aigua en aquestes piscines, sinó que s'ha de reomplir, s'ha de canviar. Es queixen de que moltes vegades les normatives no van a favor, que no hi ha ajuts econòmics per implantar-los, també que no tenen prou coneixement tècnic, els propis gestors d'aquests allotjaments, que falta més coneixement tècnic, que els costos econòmics d'aplicar-los doncs, són elevats, no hi ha beneficis a curt termini, no els veuen, que tenen por que el turista no ho rebi bé, que no estigui confortable si s'apliquen determinades mesures d'adaptació, dificultats en implicar fins i tot els propis treballadors, els propis treballadors. En fi, tota una sèrie d'obstacles que ens porten en conjunt a unes reflexions finals, si tinc temps, sí, que us resumiria en aquests 6 punts. Primer, a Catalunya, doncs, el fet de tenir una concentració de sector turístic en una zona costanera, no?, incrementa molt la pressió sobre aquest sector en relació a altres sectors econòmics importantíssims, no?, però que estan molt més repartits en la geografia catalana. Per exemple, el que s'ha viscut a la Costa Brava, i ara tiro cap a casa doncs, aquest estiu, no?, la pressió sobre aquesta regió doncs, que, en una temporada en què hi ha molts turistes i hi ha molt requeriment hídric. S'ha fet un esforç i es fa, i segurament es farà més, per part del propi sector turisme per l'estalvi, sí. Però hi ha unes línies vermelles que quan parles amb ells no es poden ultrapassar, que són les piscines. És inconcebible que en ple període estival les piscines no tinguin aigua. I això és motiu de que els mateixos hotelers compren les dessaladores. Val? Cal impulsar aquestes mesures no convencionals, aquestes que requereixen més coneixement tècnic, més inversió. Cal impulsar-les en aquest sector, com s'ha fet en altres sectors. Aprofitament d'aigua regenerada i aprofitament d'aigua de pluja. L'hotel Samba demostra que es pot fer i que s'ha d'anar cap aquí. Tecnologia sí, és cert, molta, però també cal molta conscienciació dels usuaris i del propi personal que hi treballa. Això també és una mancança, i, sens dubte, intentar pal·liar totes aquestes dificultats d'ordre normatiu, tècnic, econòmic, que impedeixen no, la implantació d'aquestes mesures d'estalvi. I, per últim, una informació també que jo trobo molt, molt interessant i molt propositiva, i és que, no sé si ho sabeu, que s'ha signat darrerament el Compromís Nacional per un Turisme Responsable a Catalunya, el març de 2023, com un pacte no? de tots els sectors, tots els agents implicats, els majoritaris en el turisme, que en aquest compromís es volen intentar complir, o es comprometen a complir, que per l'any 2040 el consum mitjà d'aigua dels turistes sigui igual, s'assimili al màxim o de la població resident. És a dir, estaríem tots molt contents no? que aquell consum de 110-100 litres per persona i dia també fos de mitjana el que realitza un turista quan ens visita. És a dir, impulsar polítiques que vagin cap aquí. És certament molt ambiciós, però està bé que per primera vegada hi hagi un compromís nacional per un turisme sostenible. Bé, i amb això. D'acord, doncs, si no, no cal que et moguis, Anna, es canviaran en Nuc amb en Quim. De nou, també moltíssimes gràcies per tota aquesta informació tan detallada
i d'alguna manera també a vegades contraintuitiva del que pensem que és la petjada hídrica del turisme. El tercer ponent que tenim avui és en Hug Marc, qui ens parlarà dels recursos alternatius en aquest context d'emergència hídrica, especialment com es redibuixaran els cicles sociohidrosocials en els propers anys. En Hug Marc Corbella és doctor en Ciències Ambientals, però molt vinculat al Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona, i actualment és catedràtic dels Estudis d'Economia i Empresa i investigador del grup de recerca urbana Urban Transformation and Global Change Laboratory, Turbalab, a la Universitat Oberta de Catalunya. Actualment gaudeix d'UNICRE Acadèmia i la seva contribució acadèmica se situa en el camp dels estudis urbans, la geografia i l'ecologia política urbana. Ha centrat bona part de la seva recerca en l'estudi del cicle urbà de l'aigua, enfocant-se en l'economia política de la infraestructura hídrica, així com en els models de gestió i emergència de noves tecnologies de subministrament en el context de l'emergència climàtica. Hug, també molt benvingut i endavant. Gràcies. Val, primer de tot, moltes gràcies a la Societat Catalana de Geografia, a l'ESCOT i també a la Societat Catalana d'Economia per comptar amb mi i, sobretot, Antònia, per invitar-me ja fa uns mesos. M'uneixo també a les paraules anteriors, no? De tota la meva solidaritat i condol cap al País Valencià. I en aquest context, no? De tan estrany, a la vegada, de parlar de sequera en un context d'un desastre natural tan sobrevingut com les inundacions. Hem comentat abans que les sequeres les veiem venir. Són desastres lents, no? Que es van gestant i es reconfiguren en períodes de temps molt més llargs. I farem una mica d'abstracció, no? D'intentar moure'ns de la ment que tenim al País Valencià, no? a pensar en aquest context de sequera que, tot i alleugerir-se amb les recents pluges, continuem estant amb sequera i ens durarà estructuralment molts i molts mesos, segurament. Jo, en la meva presentació, em va molt bé que en Joaquim hi hagi posat tot aquest context i també l'Anna, d'alguna manera, hagi avançat alguns temes de consums, de tecnologies, perquè d'alguna manera intentaré teixir un vincle entre les dues presentacions. Bàsicament, amb aquests 20 minuts, i sobretot després a les discussions, no, a les preguntes, a mi m'interessa el tema de com aquesta crisi, no, com l'emergència climàtica d'alguna manera està reconfigurant la manera que tenim de pensar la materialitat del recurs d'aigua i com està reconfigurant les infraestructures o com les infraestructures que van emergint reconfiguren la materialitat d'aquest recurs, no? Com estem pensant cada cop més en infraestructures i com el govern actual i l'anterior prefiguren, no? Cada cop ser més independents de la pluja, no? I en aquest sentit s'estan fent passos i la presentació anirà de parlar d'aquests passos, problematitzant-los, si voleu, o obrint el debat, i també prefigurant o discutint altres reconfiguracions que a vegades queden més amagades en la grandiloqüència de les grans infraestructures i intervencions, però que poden també ajudar a repensar la nostra relació amb el recurs hídric, com poden ser el tema de les aigües grises, el tema de les aigües pluvials, que ja s'estan implementant en diversos municipis catalans. Passaré molt ràpid d'això, perquè si també la presentació pot durar menys, també tindrem més temps per la discussió. Senzillament, reforçar la idea, no?, de que a nivell, diguéssim, metropolità, on es concentra més la població, doncs bevem aigua del sistema Ter Llobregat, amb un transvasament del Ter de l'any 62 o 67? Dels 60 pocs. I
i aigua del Llobregat a través d'una planta potabilitzadora que es va inaugurar als 50. No? Tampoc fa tants anys que bevem, diguéssim, aigües superficials del Llobregat i del Ter. No? I després una reconfiguració que culmina segurament després de la sequera del 2008, que en parlarem, no? amb la posta en marxa de la dessaladora de Barcelona el 2009, i que d'alguna manera ha reconfigurat el, diguéssim, el model que tenim de provisió del recurs hídric, i que ha fet també que la sequera actual, tot i ser més dramàtica a nivell pluviomètric segurament que la del 2008, l'impacte estant més lent, s'ha esponjant més amb el temps per l'existència d'aquestes tecnologies alternatives. No? Dades de dèficits de precipitació a la gràfica de dalt, sobretot en els últims tres anys, no? Tres anys sense comptar, diria el 2024, sinó 21, 22, 23, si no ho dic malament, però uns dèficits molt importants que, com podem veure en la imatge de la dreta, doncs, són clarament marcats a tot el territori i especialment en l'àmbit de les conques internes de Catalunya. Això, diguéssim, no és quelcom que només passi a les conques internes de Catalunya, sinó aquí tenim una imatge dels dèficits hídrics a tot el Llevant peninsular. Tristament, segurament aquesta imatge amb les recents precipitacions es veurà sobradament canviada, però no treu no per un motiu, diguéssim, d'alegria, no? I això també és un context que passa a la riba del Mediterrani, especialment a la part més occidental, i tots sabem que el Mediterrani, el mateix IPCC, no, ho diu, és com una mica el laboratori de l'emergència climàtica a nivell global. El que passa al Mediterrani és una acceleració de lo que està per venir en altres geografies, no? Com he dit, tenim un referent, en tenim altres a començaments del 2000 o els 90, no? Però el referent anterior de la sequera actual, doncs, és la del 2008, que segurament totes i tots recordareu. I en aquell moment, no, vam estar a punt de passar o de baixar del 20% de recursos hídrics emmagatzemats, no, a 145 hectòmetres cúbics. Això són fotos que podrien ser de l'actual, però són fotos de la sequera del 2008. Com deia en Quim, el sau és com la metàfora o l'eina que tenim per comunicar a la població com estem. Altres embassaments, no? Molt, molt impactant, el de la Llosa del Cavall mateix, o la Baells, al Llobregat, doncs, també mostraven aquesta situació. Aquí tenim una perspectiva en els últims anys de l'evolució de l'aigua emmagatzemada al sistema, a les conques internes. Penseu que el 2020 és glòria, diguéssim, i partim d'un punt molt, molt, molt elevat, i aquest dèficit estructural en els últims anys del 50% de precipitació en una gran part de les conques internes, doncs, ha fet que inevitablement anéssim cap a baix, cap a baix, cap a baix, amb l'excepció de la primavera d'aquest 2024, que d'alguna manera va revertir la tendència, i acompanyada d'aquest octubre, que també ha sigut molt plujós, doncs fa que no estiguem tan malament com el 2023. De nou, sau, aquest és el moment més crític de la passada sequera, no? El febrer 2024, quan entra la fase d'emergència 1 en l'àmbit Ter Llobregat. Clar, qui han sigut els majors damnificats, doncs, per una de la sequera? Evidentment, el pla de sequera català parla de la prioritat dels abastaments i dels abastaments urbans, però els grans damnificats, així dit ràpidament, doncs, per una banda ha estat el medi natural, en tant que
tants anys de dèficits de pura precipitació, doncs, ha causat un impacte molt important. No sóc ecòleg, però els companys que, doncs, que treballen en aquests temes ho mencionen, i l'agricultura, que ha vist directament reconfigurada la seva activitat de manera molt, molt, molt accelerada. I, evidentment, a nivell urbà, doncs, i d'usos domèstics, això ha tingut un impacte molt, molt important, i sobretot també ha tingut un impacte, i això és un debat que també podem obrir, si voleu, sobre la mateixa infraestructura verda urbana, que ens ha de, diguéssim, d'alguna manera, ajudar a suportar una miqueta més bé els episodis de grans onades de calor, no? Que també és un fenomen, doncs, que va lligat amb el mateix de la sequera, no? Les restriccions, paradoxalment, doncs, van deixar morir molts arbres i molts espais verds es van reconfigurar, no? Amb un impacte asimètric també a la població que no té accés a un verd privat o un altre tipus de, diguéssim, de mecanismes d'adaptació a la calor. Afortunadament, doncs, això és una imatge de la situació actual. Tornem a estar en alerta precisament per les pluges que han vingut en els darrers mesos, i el dia d'avui, no, em sembla, estàvem al 32% de les reserves a les conques internes. I aquest bàner de la Generalitat és el que em porta a parlar... Epa! Vale. No li ha agradat el bàner. No hem tocat res, eh? No. Ah, s'ha tregat d'aquí. Ara. Ah, no. Aquí sí. Molt bé. Va. Crec que ja està bé. Bueno, m'avanço. La imatge que ara veureu, no, era un l'anunci més, diguéssim, més present de la Generalitat de Catalunya en l'episodi de sequera, que deia l'aigua no cau del cel, no? I aquest l'aigua no cau del cel tenia diferents significacions. Per una banda, l'aigua no cau del cel, constatant, diguéssim, que estàvem en una situació de dèficit del recurs, vale, perfecte, de dèficit del recurs, però d'alguna manera també donant de la idea de que s'estava treballant per gestionar la sequera amb mitjans que no requerien que l'aigua caigués del cel, d'alguna manera, no? I aquí és on vull passar, no? El tema de com la sequera ha accelerat la manera que tenim de com ha reconfigurat de manera accelerada els cicles hidrosocials urbans, no? Com a context, recordareu, doncs, que a començaments del 2000 hi va haver un gran debat a nivell estatal sobre la necessitat de superar, diguéssim, el paradigma hidràulic del segle XX basat en construir embassaments i tuberies i trasbassos entre conques o dintre les mateixes conques, no? I tot va condensar amb l'oposició al transbassament de l'Ebre del govern del Partit Popular i la reconfiguració d'aquest paradigma hidràulic, perquè d'alguna manera es va reconfigurar cap a la desalació, no? El govern de Zapatero va promoure el Plan Agua, que d'alguna manera, doncs, convertia els recursos que es prometien del trasbassament de l'Ebre, els seguia preservant, però canviant la tecnologia de provisió, que era les desaladores.
Aquesta imatge és una imatge de la dessaladora del Prat, que la vaig poder visitar just quan s'inaugurava, el 2009, i la foto de la dreta l'ha mostrat també el Quim, me la va passar el meu col·lega en David Saurí. Segurament era una presentació de l'ACA d'unes setmanes o mesos després, perquè ja hi ha un tros de 2020. Però bàsicament el que mostra aquesta foto és que, per bé que la dessalació durant molts anys ha estat com un últim recurs, o sigui, de backup, diguéssim, d'alguna manera, en els últims 2-3 anys s'ha convertit en una font molt important d'aigua a nivell metropolità, fins al punt que directament, d'alguna manera, si no vaig errat, i comptant l'aigua una mica a nivell de Barcelona, àrea metropolitana, l'aigua que, quan obrim l'aixeta, la meitat de l'aigua que en surt ja no ve directament del sistema Ter Llobregat o dels embassaments, si voleu, sinó que ve de la dessalació i de la regeneració. La regeneració també com un actor, una estratègia clau en aquest menú nou que tenim de maneres d'afrontar el dèficit estructural d'aigua a Catalunya, no? I com s'ha fet? S'ha fet de manera a gran escala i de manera indirecta, perquè la legislació europea i estatal no permet l'ús directe d'aigua regenerada per consums de boca, ni per molt bé que la tractis. Bàsicament el que es fa és que a la planta, el que era abans la EDAR del Prat de Llobregat, que ara ha canviat el nom a planta de regeneració d'aigua, igual que moltes altres a nivell català, s'hi fan una sèrie de tractaments molt avançats, per resumir molt, i el que es fa és bombejar aquesta aigua, segurament moltes i molts de vosaltres ho sabreu, es bombeja 15 quilòmetres aigües amunt per una tuberia paral·lela al Llobregat, i es deix uns quilòmetres abans de l'ETAP, de la planta de tractament d'aigua potable de Sant Joan d'Espí. I llavors aquesta aigua, diguéssim, es barreja amb la que baixa del Llobregat i tens un cabal augmentat del Llobregat en aquest últim tram, l'agafes, la potabilitzes i la tornes a ficar al sistema. Això és una cosa que ja porta anys testejant-se i gràcies a que es va pensar fa molts anys i que s'ha anat fent proves i proves per garantir-ne seguretat, ha permès que en un context de sequera i com diu el pla de sequera, no, accelerar-ho de manera molt important, no? Això ja ho vam començar a pensar quin podia ser l'impacte, perquè evidentment això reconfigura la manera que tenim de pensar del recurs i reconfigura una mica les dinàmiques de poder o de control del recurs a nivell metropolità. Ja ho vam començar, diguéssim, a treballar amb uns companys, amb en Santi i amb en David fa uns anys. Però clar, és que això no s'acaba amb el que passa al Llobregat, perquè el mateix pla de mesures del govern de Catalunya, i és quelcom que ja venia d'abans, no? Ja pensen en la regeneració a nivell català com un recurs molt important, i a nivell metropolità, i això com veurem ho desenvolupa el PSI, el Pla Estratègic del Cicle de l'Aigua Metropolità, pensen en el Besòs com la nova frontera, diguéssim, de regeneració d'aigua a nivell metropolità i el que ens acabarà de donar aquesta independència d'alguna manera o més garantia en fronts de nous episodis de sequera, no? Això és el mateix pla estratègic, el PSI, que el teniu disponible, doncs és com prefigura una mica les actuacions que s'haurien de fer, no? Que bàsicament veuen de la idea de agafar aigua de l'Aidar del Besòs, pujar-la cap a aigües amunt, construir una estació de regeneració d'aigües que bombejaria l'aigua una mica més amunt i després construir una planta de tractament d'aigua potable al mateix Besòs que donaria aigua, doncs, diguéssim, a la regió metropolitana nord. Han sortit altres plans, Aigües de Barcelona mateix també està disponible, si ho busqueu, doncs altres idees, com fer-ho directament o a la mateixa planta, l'Edar del Besòs, doncs fer-la, no?
que sigui una planta de regeneració i bombejar l'aigua directament, o això és almenys els esquemes que he vist jo, però independentment d'on se construeixi, la idea central és que el Besòs esdevindrà o es convertirà de ser un riu que era el més contaminat d'Europa i que era vist com un risc, no?, de salubritat, en una font d'aigua a nivell metropolità. I això és cap, diguéssim, cap on anem. Em saltaré aquestes. Perdó, també no oblidem que aquestes mesures o actuacions a banda de la del Besòs preveuen la construcció d'una nova desaladora al Foix, que de 20 hectòmetres cúbics que podria donar aigua tant cap al Camp de Tarragona, Regió Metropolitana de Tarragona, com cap a la Regió Metropolitana Sud, i l'ampliació de la Tordera per donar aigua a la Regió Metropolitana Nord i cap amunt, entenc, cap a l'àmbit... I a la Muga, exacte. I ara, per acabar, i sense menys tenir la importància, evidentment, d'aquestes reconfiguracions a gran escala, voldria posar també l'èmfasi en altres actuacions que a vegades són menys glamuroses o que passen més desapercebudes però que són igualment importants i que tenen un component descentralitzat que d'alguna manera les pot implicar d'una manera més activa la ciutadania, com són actuacions a nivell municipal d'edifici, d'habitatge, i que molt breument repassaré. No? Una que lliga directament al tema que el Joaquim ha comentat, no?, del drenatge urbà, convertir el risc en un recurs, doncs són els mateixos sistemes urbans de drenatge sostenible que ja s'estan implementant en diferents reformes a nivell urbà a diferents barris i ciutats del nostre context, i que té aquesta idea, no?, d'una mica de la idea d'esponjar l'aigua quan cau i convertir-la d'alguna manera en un recurs. El mateix Parc de les Glòries, doncs, ja treballa amb la idea de jardins de pluja, no? La idea dels sostres verds que també treballen o van amb aquesta línia, no?, de minimitzar un risc i alhora potenciar un recurs alternatiu. I a nivell, diguéssim, domèstic o de llar o d'edifici, doncs el tema de les aigües pluvials i les aigües grises, que bàsicament l'Anna ja ha mencionat, i que, diguéssim, a nivell metropolità, doncs ja tenen un recorregut de fa uns quants anys, quan Sant Cugat el 2002 va fer la primera ordenança d'estalvi d'aigua i de manera, diguéssim, ambiciosa va aconseguir reduir uns consums bastant desorbitats paulativament fins a arribar a uns consums, tot i que ser més alts que la mitjana de l'àrea metropolitana, no tan desorbitats com abans, i que va ser seguida per la mateixa Diputació, que va crear una ordenança marc d'estalvi d'aigua, i seguidament, doncs, per diferents pobles i ciutats, fins al punt que hi torna a haver un nou xup-xup, d'alguna manera, amb municipis que s'interessen per desenvolupar aquest tipus d'ordenances. No? L'últim cas, doncs, el de Barcelona, que està tramitant l'ordenança només de grises. En aquest cas no treballa amb pluvials, però bueno, ho fa Barcelona, que és... Diguéssim que pel volum de població que té, doncs, tot i que potser els estalvis poden ser reduïts pel sòl urbà disponible i per a qui aplica aquesta ordenança, doncs sí que pot tindre un efecte important a nivell, doncs, d'educació ambiental directament, no? I inclús un efecte a nivell d'altres ciutats mitjanes i petites. Molt per acabar ja, precisament... estem, juntament amb en David Sauri, estem treballant amb la Diputació de Barcelona per revisar l'ordenança d'estalvi d'aigua, Marc, i amb aquest treball, no, una de les coses que vam fer és veure com havien evolucionat les ordenances d'estalvi d'aigua a nivell català. No? Vam fer unes búsquedes una mica laborioses perquè, curiosament, no hi ha informació centralitzada sobre això, i veiem que, sobretot,
les ordenances d'estalvi d'aigua van tindre un primer moment molt important a partir de sobretot el 2005, quan la Diputació de Barcelona fa aquesta ordenança marc que se la poden apropiar als municipis per desenvolupar les seves. En el context de sequera veiem que es potencia molt fins al 2012, crisi econòmica i es para tot. Es para tot fins 2022, comença un altre cop el cicle de sequera, comença també diguéssim, la necessitat de que els municipis tinguin plans municipals d'emergència per sequera i els municipis d'alguna manera aprofiten aquest nou embat doncs, per desenvolupar ordenances d'estalvi d'aigua, que moltes tenen el tema de reaprofitament de grises i algunes tenen el tema de pluvial, sobretot en contextos més suburbans on es pot utilitzar el recurs per usos exteriors de l'aigua. Ja per acabar, la sequera veiem que no res deixa de ser una cosa excepcional, no per ser una nova normalitat, no? Ara sembla inclús difícil pensar en un escenari de no sequera, no? En com veiem les precipitacions i d'alguna manera és una nova normalitat a la qual ens hem d'adaptar, que això comporta una reconfiguració del mateix cicle hidrosocial, però això té unes implicacions socials, político-econòmiques i socioambientals, i una de les importants, i que segurament podem discutir, no, és com es reparteix el cost entre la ciutadania d'aquestes mesures, no? I perquè no sigui injust i perquè algunes situacions, diguéssim, de precarietat material en l'ús del mateix recurs, trobem barris a Barcelona i ciutats en l'àmbit metropolità amb consums de 90 litres o per sota els 90 litres per càpita, ens hem de plantejar, no, fins quin punt, com hem de repartir els costos i fins quin punt hem de responsabilitzar certes capes de la població que de per si ja són molt sostenibles, encara que potser no tinguin recursos per fer més eficient el seu consum, de per si ja ho són molt, no? Crec que és un punt molt important que a vegades es menys té, no? Però com repartir els costos. I ho deixaria aquí. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies a tots tres, Quim, Anna i Lluc. Són gairebé les set i mitja, tenim mitja hora, per tant estaria molt bé obrir el debat. Crec que tenim el micròfon. Ens heu aportat moltíssima informació i crec que segurament hi haurà preguntes, si no una mica per començar. Sabem que estem en una situació crítica, però també ens heu aportat bastanta esperança, és a dir, s'està fent moltes coses, no? I una d'aquestes, per exemple, el que sembla ser, pel que vosaltres heu dit, és que hi ha una aproximació tecnològica, hi ha solucions tecnològiques que sembla que estan funcionant molt bé. En el cas de la sequera, no sé si penseu que aquesta pot ser una solució a futur, és a dir, podem solventar la problemàtica que tenim amb solucions tecnològiques o cal avançar amb altres enfocaments, amb altres respostes. Parlaves de la necessitat de tenir en compte l'equitat social. Hi ha gent que estalvia ja hores d'ara molta aigua. Ha estat molt interessant l'aportació que has fet, Anna. De fet, a mi m'ha sorprès moltíssim, no? Perquè tenim la perspectiva de que el turisme és una indústria que fa una despesa molt gran d'aigua i, d'alguna manera, la petjada hidrològica, no?, d'aquest sector, que és molt important, s'ha demostrat que està treballant en una bona línia. Per tant, una mica una pregunta, no?, sobre el rol de la tecnologia en vosaltres i també en Quim, com has parlat i has tractat el tema dels aiguats. Suposo que podem trobar solucions tecnològiques, però hi ha solucions de fa molt de temps que existeixen i que potser no es porten a terme. Tu que coneixes bé els rius, un tema és el llit fluvial. Hem vist en el cas de València, no?, que molts dels mals han estat ocasionats per tota aquesta brossa i tota aquesta vegetació que creix. Nosaltres hem tingut molta sequera, especialment també al Pirineu, i els rius i els torrents estan plens de vegetació a hores d'ara. Per tant, una mica també la teva perspectiva sobre què s'hauria de fer amb aquests llits fluvials, quina possibilitat hi veus.
Buah, quina mà de preguntes. No sé, com vulgueu. Jo enllaçant, si voleu, amb el tema de la tecnologia, jo diria, diguéssim, abraçar-la, però de manera bastant crítica, en el sentit que, a veure, hi ha una dimensió material d'aquesta reconfiguració, bàsicament és les necessitats energètiques que aquestes noves infraestructures tenen. Hem de pensar doncs, que la desalació situa en 3,5 quilowatts hora per metre cúbic, quan els sistemes convencionals, a no ser que tinguis un transvasament que t'hagi de bombejar aigua superant molts desnivells, doncs energèticament no té res a veure, no? Això per un punt. La regeneració no té aquest cost energètic tan elevat, però tot i així, en tant que intervé tecnologia de membrana, doncs no sé si ens anem al quilowatt, hora o... Tot això, diguéssim, d'alguna manera posa pressió sobre el nostre sistema energètic i ha d'anar acompanyat, o sigui, s'ha d'entendre també des d'aquesta perspectiva de metabolisme energètic, no? Però sobretot a mi la preocupació que tinc és aquestes reconfiguracions tecnològiques, qui les implementarà i qui les controlarà, no? I sobretot com es repartiran els costos de la seva implementació. Per mi aquí radica el tema, no? Sobretot a nivell de grans infraestructures. A nivell d'infraestructures, les últimes o intervencions tecnològiques que hem parlat abans, doncs el mateix, no? Hem de posar la càrrega de tindre aigües grises, jo què sé, a Bellvitge, per exemple, ni que es faci un pis nou amb uns consums ja de per si molt baixos i amb els costos que té. No ho sé, potser en podem parlar, és necessari, segurament és necessari anar cap a aquesta banda, però també hauríem de ser molt curosos amb què demanem a la ciutadania que hagi de fer i com l'acompanyem, no? A la primera ordenança de Sant Cugat mateix, i estem parlant de Sant Cugat, que és un municipi de renda alta, i si l'ordenança té èxit també és perquè va acompanyada d'un prototip de ciutadania doncs, que segurament pot assumir aquest esforç, però anava acompanyada d'ajudes, ajudes per tindre dipòsits d'aigua pluvial. Llavors, per les mesures descentralitzades, crec que o hi ha ajudes, i també ajudes als municipis, perquè els municipis mateixos no saben molt bé com han d'implementar aquestes mesures. Municipis petits, amb prou feines, tenen un tècnic o tècnica, un enginyer municipal, no? Llavors, també hem de ser molt curosos amb què se'ls demana als municipis i també els plans municipals de sequera mateixos, no? L'han de tindre, però quines capacitats tenen els municipis per desenvolupar? D'aquesta manera, una mica visió... No diria... No soc tecnooptimista, però tampoc la refuso, la tecnologia en si, però sí que s'ha de pensar, diguéssim, amb les implicacions que pot tenir. Sí. Jo afegiria el que diu Luc, que ho signo, tot, però, o sigui, tecnologia sí, però no només. Evidentment que els avenços tecnològics, tècnics, ens ajuden a ser més eficients, a estalviar més aigua, està claríssim. La recerca ajuda molt en aquest sentit i endavant, però no només, perquè l'aplicació de la tecnologia té un efecte moltes vegades pervers i està molt clar amb el tema del regadiu. S'estan invertint molts diners públics en modernització del regadiu, que està molt bé perquè vol dir entubar, no? Aquests recs històrics a cel obert, doncs s'inverteixen partides importants que venen d'Europa, que venen de l'Estat, que venen d'on sigui, a entubar aquest regadiu. Val? Amb un argument clar que és així, no perdem tanta aigua pel camí, no? Reduïm l'evaporació, l'aigua no es perd entre cometes, etc. Però primer, qüestionar si l'aigua es perd o no. L'aigua recarrega l'aqüífer, l'aigua crea biodiversitat,
l'aigua ens crea paisatge. Aquest regadiu històric, no? Aquest regadiu a cel obert, doncs, ha configurat un dels paisatges, no? de regadiu més preuats i més visitats, per exemple, que guanyes més qualitat de vida amb aquell paisatge. Tu entubes aquell regadiu, et desapareix, però desapareix tot això, et desapareix patrimoni cultural vinculat a aquest regadiu. Els molins, les basses, tot això desapareix. Ja no té aigua, per tant, malament. Però sobretot perquè moltes vegades té un efecte pervers, que és, en ares d'aquesta eficiència, tota aquella aigua que deixes de perdre, per entendre's, on te va? A fer més regadiu. És a dir, a vegades l'eficiència provoca aquell efecte pervers que és la paradoxa de Gibbons, no? De soc molt i molt, molt eficient, però tot allò que estalvio ho torno a invertir, diguem-ne, no? I d'aquesta manera, quan ho agrego a escala, per exemple, d'unitat de gestió o d'unitat de conca, en lloc de reduir el consum global de l'aigua, doncs resulta que l'augmento, perquè hi ha moltes més activitats. I que la tecnologia, sí, però a mesura, pensant, no? Pensant quins usos vull donar en aquesta aigua. Vull estalviar aigua, però aquesta que estalvio, de què em faré? Sí, sí. Jo també estic d'acord amb això que comentes. Precisament hi ha un cas claríssim aquí a l'Agència Catalana de l'Aigua, que és quan es van trobar el rec del Molí de Pals i el rec de Sentmenat del Baix Empordà. Precisament es van trobar que l'estalvi havia estat tan interessant que es va augmentar la superfície de rec. Es van augmentar els camps, perquè dic, bueno, clar, la concessió la tenim, no la volem perdre, no volem disminuir la concessió, les comunitats de regants no la volien perdre, amb la qual cosa es va posar en regadiu més superfície. A més, amb l'agreujant, o no, que el canal antic de Sentmenat, per exemple, o de Pals, no es va tancar, precisament perquè hi havia una necessitat de mantenir la biodiversitat que havien creat aquestes infraestructures tradicionals històriques i, per tant, es continuava deixant un canal, un cabal mínim de 500 litres per segon, com a mínim, per aquestes infraestructures antigues per mantenir precisament la biodiversitat que havia generat l'existència del canal. Amb la qual cosa, al final resulta que havíem augmentat la despesa d'aigua, malgrat havíem fet inversions per estalviar-la. I això sí que és contradictori. I no només en els canals de regadiu, Vull dir, jo també soc partidari de que la tecnologia ens ha d'ajudar. Però fixeu-vos que en una de les classes que he fet recentment sobre aquest tema va sortir una diapositiva on hi havia, en el pla de gestió de l'Agència Catalana de l'Aigua, per exemple, hi ha una diapositiva on posa els costos, i relacionant amb el que diu Luc, amb els costos de produir aquesta aigua. L'aigua que ve dels embassaments, per això es fa servir més, és que és la més econòmica, perquè ve per gravetat. No hem d'impulsar res, ve sola. L'agafem al riu Llobregat, o sigui, en el cas del Llobregat ve pel riu. S'allibera des de la Baells i baixa. I s'agafa a Brera o s'agafa a Sant Joan d'Espí. En el cas del Ter, baixa per una canonada que va per gravetat fins a Cardedeu. I és la més barata de tractar, perquè a més la del Ter, com que s'agafa a Susqueda, està decantada, és la que té menys tractament. Per tant, és supereconòmic. Per tant, l'administració sempre anirà a buscar aquestes aigües dels embassaments. Primer, perquè les dessaladores costen... Em sembla que recordo que el tractar aigua de l'embassament costa com un cèntim o menys al metre cúbic de producció, mentre que les dessaladores costa com 50 cèntims al metre cúbic en produir. És a dir, dos ordres de magnitud més. Jo no sé d'on sortiran els diners per satisfer totes aquestes produccions energètiques que estem veient, que s'ha fet en el 23 i en el 22 i canvia el 24. I la tendència és augmentar-les. Jo penso que, òbviament, necessitem trobar un equilibri entre regeneració, desalació i ús tradicional de l'aigua, perquè no sé on sortiran tots els recursos econòmics per pagar això. I els agricultors no volen ni sentir parlar de fer ús d'aigua desalada per regar. I això també és una altra proposta que tenen sobre la taula, especialment a la Muga, i no sabem com anirà aquesta tendència. I respecte al tema de les lleres fluvials, això és una altra història. Les lleres fluvials, clar, es diuen que estan brutes. Això és un tema molt complicat. Realment, una cosa és treure les canyes, que són espècies invasores i que ningú les vol i que realment ens crea molts problemes cada vegada que hi ha
una riuada, perquè hem vist que la majoria de ponts i viaductes queden taponades per les canyes. I jo crec que això és un problema que tenim molt complicat d'erradicar, perquè les canyes proliferen a una facilitat enorme i tenim moltes lleres fluvials avui dia, totes elles amb aquest tipus de vegetació. I jo crec que costa molt d'erradicar. Però en el fons també està lligat també amb el tipus de sediment que circula pel riu. Aquells rius que s'han quedat en plens de fang, com és el Baix Llobregat, per exemple, perquè no li arriben roques, no arriba sediment més gruller, prolifera aquest tipus de vegetació. En el moment que són més grulleres, hi ha més diversitat de còdols, per exemple, per dir-ho d'una forma molt simple, a aquestes espècies els hi costa més arrelar. Per tant, mantenir les lleres no vol dir només estar barallant-nos en treure la vegetació, sinó que hem de gestionar el tipus de llera. És a dir, hem de recuperar, hem de procurar que el sediment arribi als rius, aigües avall. Però això és francament complicat. I això sí que no està contemplat de cap manera ara com ara. Però jo, bueno, això de netejar lleres, o sigui, sí i no, en aquest sentit, també té els seus pros i contres. Vegetació al·lòctona sí, però la vegetació fluvial autòctona l'hauríem d'intentar conservar, perquè precisament també mitiga una mica les situacions de riuades. Ah, sí. Bueno, no em voldria adelantar el debat de demà. Jo crec que demà sortiran algunes de les coses que avui s'han dit aquí, però algunes puntualitzacions. Respecte al tema de la gestió de les inundacions, que t'has referit doncs, a la directiva europea del 2000 sobre les zones inundables, home, jo voldria recordar simplement a efectes d'inventari que a la Generalitat de Catalunya, a través de l'Institut Cartogràfic de Catalunya i de l'ACA, el 2005 i el 2006, disposàvem ja perfectament dels mapes de zones inundables. Tant és així que el juliol del 2006 es va aprovar el reglament de la Llei d'Urbanisme, que en el seu article 6 desenvolupava d'una forma exhaustiva com devien ser els informes desenvolupava l'article 9 de la Llei d'Urbanisme, que diu quines són les directrius pel planejament. I l'article 6 d'aquest reglament especificava què es podia fer en l'àmbit de la conca, amb la zona inundable de 10 anys, amb la zona inundable, etc. Tot això. I vull deixar constància que el 2017 la Generalitat va derogar aquest reglament. Simplement que consti i que es faci la reflexió i es miri què hi havia l'any 2017. Dos, sobre el tema d'interconnexió de conques, demà jo crec que en podem parlar més, però fixem-nos que aquí a Catalunya s'està parlant d'aquest tema sempre, com si el règim climàtic de la conca de l'Ebre catalana fos absolutament diferent i no fos mediterrània com en la resta. Només vull donar una dada. Amb els moments més forts de la sequera a les conques internes, el cabal de l'Ebre a Tortosa era 30 metres cúbics segon. Per tant, això de dir, bueno, que bé, quan tinguem una guardiola buida, l'altra estarà plena. No funciona així. No funciona així. I es pot produir la situació inversa. L'Ebre, la conca de l'Ebre catalana i de la Ribera, Ribagorçana, va estar en situació de tant o més sequera, Sant Antoni, en fi, simplement destacar-ho, repeteixo que és un debat important, que lligaria una mica, i no vull ser exhaustiu, amb el que has referit sobre el tema de la derogació del trasbassament de l'Ebre que vam fer el 2004. No va ser només farem dessaladores. Això, el Pla Zapatero va ser fruit d'un acord que vam fer entre el govern de Catalunya i el govern de l'Estat, i l'objectiu era generar noves polítiques hidràuliques a Catalunya, de les quals una part era la dessaladora, l'altra la potabilització i la reutilització, l'altra la recuperació d'aqüífers i l'altra el sanejament dels rius, que se n'ha parlat prou poc. Per exemple, Flix. Parlem de la situació de l'Ebre i de com els municipis de la Ribera de l'Ebre no podien beure aigua dels pous que estaven al costat d'això perquè estaven plens de mercuri. Simplement destacar-ho, perquè aquest és un tema que, si no ho anem recordant, sembla que només sigui això, i també recordem que en aquest període es va firmar una cosa que se'n diu el Pacte del Ter. Per què? Perquè l'assoliment dels objectius de la Directiva Marc de l'Aigua són uns, i el principal, mantenir el bon estat ecològic dels rius. Sí. Per això es va encarregar el trasbassament de l'Ebre, en què, com heu vist en una de les diapositives que ha sortit,
la ministra, bueno, és a dir, el govern del PP tenia, anava a dir una mala paraula, el d'això de dir que l'Ebre era excedentari, mireu-vos, recobreu la cobertura, amb 5.300 hectòmetres cúbics. I quan li vaig dir a la ministra del torn, oye, ¿y cómo vamos a hacer para fijar el caudal ecológico? I l'Elvira Rodríguez, recordaré sempre el dia, l'hora que ho va dir, diu, esto a grifo abierto. Vol dir, quan ho hagin fet, quan ja tinguem el grifo, llavors determinarem els cabals ecològics. Imagineu-vos la barbaritat que significa això. I després no em voldria extendre més. Bueno, sí, sobre el tema de la... De... Bueno, això de les nyeres, simplement estic totalment d'acord amb el que has dit. No, el motiu principal o un dels factors principals de la inundabilitat és la canalització dels rius. És a dir, convertir els rius en canals és el que facilita l'evacuació. Llavors, els boscos de ribera i la vegetació dels rius no és que estan bruts, és que són un element ecològic que fa la seva funció, entre elles, retenir l'aigua. Bueno, en fi, reitero el que has dit tu. I en tot cas, demà podem parlar d'estratègies per abordar tots aquests temes. No sé si ha quedat alguna altra. Jo visc i he vingut del Pla d'Urgell. I m'ha sorprès que s'hagi parlat tampoc dels plans pel que fa a l'agricultura. I m'ha sorprès encara més això de l'entubar. Vull dir, ho vam haver de pagar nosaltres. I els marges a l'agricultura, sobretot familiar petita, són molt petits. I ara estem, diguem-ne, en fi, posant el got a got, a l'aspersió, etc. Es necessita energia elèctrica, menys mal que hi ha plaques fotovoltaiques, però les comunitats de regants s'hauran de pagar elles. Per tant, no sé, m'agradaria, ja sé que és la conca hidrogràfica de l'Ebre i és un altre món, d'acord? Tot i que també hi ha escassetat d'aigua, faltaria més. Però la pregunta és saber què hi ha a nivell global pel que fa doncs, al problema de l'aigua a l'agricultura, a les zones on predomina l'agricultura, tot i que són, evidentment, poc poblades, com tots sabem. Perquè no n'heu parlat, no ho conec. Per tant, m'agradaria saber-ho. Gràcies. Què hi ha de l'aigua a l'agricultura? Bueno, a veure, els regadius que hi ha a Catalunya, ja hem vist que a la zona de l'Ebre, bàsicament, la major demanda és precisament agrícola. Allà els recursos es gasten absolutament, en el 80% en l'agricultura. Jo crec que el que passa és que la gestió la fa un organisme diferent, que això és una altra història. O sigui, clar, nosaltres ens hem centrat molt en el que són les conques internes perquè ens en tenim el 80% de la població, el 90% de la població de Catalunya. I és veritat que la zona de Lleida, que correspon en aquest àmbit, la població és molt poca i, a més, la gestió la porta una altra entitat. I la gestió és molt diferent. És que la manera de gestionar el recurs hídric a la zona de l'Ebre, de Lleida, de l'Ebre en general, és molt diferent. Una de les coses que a mi em va sorprendre més és, per exemple, com, o sigui, el canal d'Urgell, que és el que està donant aigua a tota aquesta zona de l'agricultura del... Bueno, i el Segarra-Garrigues, és igual. Tota aquesta zona agrícola del Pla de Lleida, com és possible que en la sequera que comentava el Salvador Milà donguessin permís per començar a regar i al cap d'una setmana o dos van tancar en sec el canal. A mi això vol dir que al darrere no hi ha una gestió ben feta. I l'agricultura és possible que hàgim de replantejar-nos, s'hagin de començar a replantejar què plantem. A les zones de la Muga o del Ter, que els han quedat amb un retall d'un 80% dels... Fins i tot em sembla que els agricultors de les comunitats de regants de la Muga els han retallat en l'any 23, crec que va ser, gairebé el 100% del recurs hídric. Sí, però, és el mercat el que marca què plantem o no en bona part. Però és que no tindrem aigua per mantenir la productivitat que s'estava fent. El mercat, i depèn del mercat, és a dir, a la Muga, per exemple, i al Baix Ter, en part, predominen el blat de moro. Predomina el blat de moro. Jo no estic convençut, bueno, no sé, són... I els regants de la zona, que són els que jo conec més, perquè són els que a vegades tenim interaccions, també diuen que és el que paguen millor, en segons quines èpoques. Aleshores, ells planten el que realment diu el mercat. En aquest cas és blat de moro, en aquestes zones. També és veritat
que enguany, per la sequera i per altres històries, el blat de moro va canviar. I llavors es van canviar el producte, que potser necessitava menys aigua o potser no necessitava gaire aigua, que eren els girassols, que jo no conec la quantitat d'aigua que necessita el girassol. Però és veritat que han fet un esforç per no perdre, com a mínim, gaire productivitat. Clar. Han canviat més, el producte. I no només el mercat, la política agrària, que en aquest cas és molt ja, comunitària, sí. I una estructura de la terra amb propietats molt petites. I, per tant, s'ha d'intensificar al màxim el rendiment de la terra, d'aquí l'èxit de la explotació fruitera, evidentment, sí. Enfront de l'extensió del cereal. Mm-hmm. En fi, no, jo tot això només ho esmento perquè entenc, no hi entenc ni un borrall, però que deu ser molt complex. Hi ha molts elements implicats en el món agrícola, que n'heu parlat poc, al meu entendre. El títol és Debat estructural del problema de l'aigua a Catalunya, no a les conques internes. Sí, sí, però bé, en fi, potser hi haurà ocasió de parlar-ne una altra vegada. Gràcies. De totes formes, jo el que veig és que simplement la gestió que fa l'Ebre no té res a veure amb la... O sigui, el pla de gestió de sequera que s'ha aplicat a les conques internes, com a mínim, contemplava una reducció gradual en funció de l'escenari, cosa que a l'Ebre jo no vaig veure. Va ser d'un dia per l'altre tancar el canal. Jo crec que això no es pot dir gestió. I una altra cosa de l'ATXE, els cabals ambientals, és una de les... o ecològics o ambientals, perquè l'he anat canviant el nom, els cabals ambientals no ha sigut fins ara, en el pla de gestió actual, que el 80% de les masses d'aigua de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre han tingut, se'ls ha declarat un cabal ambiental. No n'hi havia fins ara, realment, i un dels més problemàtics també era el tram Siurana-Riudecanyes. Allà també hi havia un conflicte precisament per la inexistència d'un cabal ambiental en el riu Siurana, que això també va desenvolupar un gran problema en aquesta zona. Hola, hi ha només una pregunta. Jo sóc la persona, bueno, una de les dues persones que sóc del País Valencià, de la Junta, però fa molts anys que visc quasi. El tema de les unitats territorials de gestió, té alguna cosa a veure amb les comunitats regants? No. Del pla de gestió de sequera? Sí. No. No. No, l'origen és d'on ve l'aigua. Vale, i no... I les de proveïment d'aigua urbana, eh? És a dir, per consum domèstic. Val. I la qüestió és la força de les comunitats de regants, perquè jo sóc de Borriana i la comunitat de regants en el meu poble és l'ama de l'aigua. Per tant, no sé quina força té... Perquè les conques internes, a l'Ebre sí que ho conec, però no sé quina força té a la resta de Catalunya. Bueno, tenen... A veure, òbviament, les comunitats de regants se'ls regula l'aigua en funció dels embassaments. I tenen dues reunions anuals, és a dir, hi ha unes comissions de desembassament que reuneixen les comissions de regants, en les comunitats de regants, precisament per dir quanta aigua hi ha disponible ara, al mes de març, per exemple, o al mes de febrer, no sé quan es fan exactament, però es fan abans de començar el període de regadiu, perquè tinguin clar, tenim aquest volum d'aigua, no us podrem donar el 100%, o sí que us podrem donar el 100% de la concessió. I en funció d'això, es gestiona el volum que tenen. I després es revisa el que han gastat passada la temporada de regadiu. Vale, però ells fan la funció de vigilància de les aigües? El tribunal de, o sigui, qui fa de tribunal d'aigües? La comunitat. La comunitat pròpia? Quan és la comunitat? Ho gestionen ells. Les denúncies de que algú, saps, vull dir, s'ha passat de... No ho pregunto, però és que no ho sé. Sí? I... Per la resta, perquè les Terres de l'Ebre sí que les conec, perquè jo sóc de Borriana i, per tant, amb el tema dels regadius, clar, vam decidir posar regadius en terra de secà. Si poses regadius en terra de secà, tens un problema. Bueno. Bueno, o no, si tens aigua en abundància, no, però clar. A veure, és que això del concepte de l'aigua en abundància és relatiu. Potser quan es van començar, òbviament, i no hi havia tants coneixements, els rius que baixaven del Pirineu no hi ha cap problema, són abundants. Comparat el Segre o la Noguera Pallaresa amb el que és el Llobregat, doncs, òbviament, sí que és un recurs. Que, això, naturalment, el que passa és que els rius de Pirineu també estan disminuint els seus cabals. Sí, però que el canvi, o sigui, el voler plantar sempre el mateix, o sigui, a la meva zona, quan la filoxera, allò eren vinyes, i no va ser possible, van plantar taronges. No fa tant que tenim taronges sí. Al País Valencià. Per tant, si n'hi ha un canvi estructural, entenc que s'ha de produir un canvi en...
Però els canvis no seran, ja, és que no seran, són graduals. Sí, sí, però bueno. Malauradament, però... o sigui, a cop d'estral sí, sí, però que es permet en la planificació territorial els regadius en segons quines zones, que no han sigut històricament de regadiu. Per això el canal Segarra-Garrigues, per això... Sí, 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 això són altres històries. Clar. Sí, jo m'agradaria recuperar una mica la primera qüestió que ha plantejat la professora Caselles, no? I en relació a la qüestió de la tecnologia i una qüestió que segurament el Salvador Milà abordarà demà, que és la qüestió de del govern del cicle integral de l'aigua. Us poso un element de context per intentar il·lustrar una situació que també em va sorprendre, igual que sembla sorprenent, diguéssim, doncs les dades en relació al turisme i al consum d'aigua, no? El gerent de l'empresa pública d'aigua de Barberà del Vallès, amb unes eficiències altíssimes, amb una sectorització de la xarxa molt ben desenvolupada, etc. És a dir, un model pràcticament modèlic, diguéssim, valgui la redundància, de la gestió de l'aigua, en aquest cas pública, d'un municipi, que és el competent en l'abastament d'aigua domiciliària, d'aigua, diguéssim, d'abastament d'aigua potable als domicilis, deia, i em va sorprendre, diu que el seu objectiu és desvincular-se d'ATL, ser autònom, poder recuperar els pous que té el seu municipi. Això em va sorprendre. Quan molts dels municipis que no estan connectats a ATL ens estan demanant connectar-se a ATL, per poder tenir una seguretat d'abastament, de disponibilitat d'aigua. Ho dic per què? Perquè aquí hi ha una qüestió del govern, diguéssim, del cicle de l'aigua, que estem parlant de, primer, de conques internes i conques i Conca de l'Ebre. Després, de districtes, que tu ho has dit perfectament, és una agrupació de municipis que comparteixen l'única, diguéssim, variable, que és l'origen de l'aigua que consumeixen. Després, ja com els arriba, ja és molt diferent. Però quan un municipi que té una empresa pública que està en l'àmbit metropolità més dens, que és Barberà del Vallès, diu, jo, el meu objectiu és ser autònom en el meu, diguéssim, en la provisió del bé aigua, cosa que pràcticament deixaria a l'ACA com un element més de custòdia que no pas d'assegurar la provisió d'aigua, trobo que és un element molt transgressor i tecnològicament, diguéssim, té un component molt transgressor, també. És una qüestió a tenir molt en compte. No sé si es comparteix, si teniu opinió o no al respecte, però... A veure, transgressor ho és, el que passa és que s'ha d'assegurar el cabal. O sigui, s'ha d'assegurar que realment aquests pous supleixen i s'ha de veure quins usos tenen en el municipi. Barberà del Vallès, m'has dit. O sigui, aquí hi ha població, però jo crec que també hi ha polígons industrials. Clar, en el moment que tens fàbriques que depenen d'un flux d'aigua, no sé si els pous d'abastament locals són suficients. Però és veritat que hi ha alguna excepció en tot el que seria l'ataca de la unitat de Ter Llobregat, de la unitat de gestió d'abastament, perquè en la diapositiva que ha posat Luc sobre l'ataca de les alertes del visor, hi ha tres o quatre municipis, precisament, d'un color diferent al que és tot Aigües Ter Llobregat, precisament a color vermell, problemes d'abastament en aquest sentit. O sigui, tenen més problemes d'abastament aquests tres municipis desconnectats o que depenen d'un altre origen, que no sé exactament quin és, que la xarxa de Ter Llobregat. O sigui, és arriscat, però t'has d'assegurar molt bé que tens aquest proveïment. No, a banda de què vols dir amb els teus pous? No, no. Què vols dir amb els teus pous? No? Els teus pous són unes concessions que t'han donat d'utilitzar l'aigua d'un aqüífer que no és... que no té un límit administratiu. No, està clar, justament. Que és... No, és una qüestió per discutir-ho. No. Jo no en tenia constància. Jo entendria que fos per complementar o per tindre recursos alternatius en un context de les restriccions, doncs, que puguis tindre aigua, doncs, pels horts municipals, per regar el verd urbà, però des del meu coneixement trobaria... curiós sortir del sistema Ter Llobregat, en tant que el sistema Ter Llobregat és un sistema públic, no? No és que es va privatitzar en un moment i per sort es va desfer la privatització per temes judicials, però és un sistema públic, és un sistema de tots, en el sentit que em costa de veure la motivació de desvincular-te d'un sistema que és molt garantista i que en tot cas tu pots explorar tindre recursos alternatius per certs moments, per reduir les dotacions
de la xarxa convencional per no haver d'aplicar certes restriccions, el que sigui. Anar un pas més enllà ho trobo arriscat. Bé, hem arribat a les 8. Ha passat el temps molt de pressa, ho hem de deixar aquí. L'aigua d'abat, avui l'hem iniciada, demà la continuarem. Us emplacem a tots els que heu estat aquí presencialment i també a la gent que ens ha seguit online. Us recordem que demà a les 6, dia 6, perdó, a la mateixa hora, a les 6 de la tarda, es continuarà el debat. En aquest cas hi haurà en Salvador Milà Solsona, que és advocat i exconseller de Medi Ambient i Habitatge de la Generalitat de Catalunya, i en Gabriel Borràs, cap de l'àrea d'adaptació al canvi climàtic de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic. Continuarem el debat, i un debat que segurament l'hem iniciat i tenim molta feina a fer en el futur. És un dels temes potser més importants dels que hem d'intentar trobar alguna resposta. Hem parlat de l'aigua, quan parlem de sequera, parlem de l'aigua com a recurs. Bàsicament és un recurs que ens fa falta. Quan parlem d'aiguats, parlem de l'aigua com a problema. L'aigua es converteix en un problema. Jo crec que també hem arribat a un punt, hem de començar a pensar quines són les preguntes que ens hem de fer. L'aigua ha estat sempre un objecte que nosaltres hem utilitzat. Potser tal vegada, si comencem a pensar en l'aigua com a subjecte de dret, per ell mateix, podem començar també a reformular, a repensar, no? Quina és la solució o quines són les possibles vies de donar resposta a la sequera i a l'aiguat que cada vegada ens és més present. Acabem també, com hem començat al principi, amb tot el suport al poble valencià que ha sofert aquesta realment tragèdia, i seguirem pensant-hi entre tots plegats. Moltes gràcies als que sou aquí i també als que ens heu seguit online. Bona nit.